Per això, des de Compromís, creiem que ha arribat el moment de treballar, entre totes i tots, per un sistema electoral avançat, més obert, més proporcional, amb més opcions per a la ciutadania. Un sistema electoral que ens acosta a les democràcies europees. L'acord del Botànic parla precisament d'això. Parla d'una reforma de la llei electoral valenciana per a fer-la més representativa i més proporcional. Això apunta a dues coses. La primera, a garantir un major vincle entre els diputats i els seus representants, més representativitat, i la segona, a aconseguir que el vot de la ciutadania es traduïsca de forma més fidel a resultats en escons, més proporcionalitat. Des de Compromís tenim clar que ara és el moment de complir amb un mandat ciutadà. Cal acabar amb la injusta barrera del 5%. No podem continuar amb aquesta normalitat democràtica que només es dona al nostre territori. Cal introduir a les llistes desbloquejades permetent a la ciutadania triar entre els candidats dins de les llistes dels partits. Cal parlar de vot electrònic, especialment per a la gent que viu fora del nostre territori i que es queda atrapada en el vot per correu, que mai arriba. Cal fer un sistema més proporcional, estudiar la fórmula d'ara i fins i tot la circumscripció única. Eix és el nostre posicionament, però volem escoltar també el que opinen la resta de grups parlamentaris. Volem saber què opina també la societat civil. Per això hem proposat la comissió, la creació d'aquesta comissió d'estudi. Una comissió on puguen compareixer experts, però també agents socials, polítics. Una comissió sense punt de partida definit. No ens agradaria que ja vinguera definit en reduir una sèrie de coses o canviar altres coses. Volem que siga totalment obert, on es pugui parlar fins i tot de la reforma de l'Estatut d'Autonomia. Una comissió amb 12 mesos per davant per escoltar, parlar, deliberar. I creiem que això és el que demana la ciutadania, que parlem, però també que aconseguim una llei electoral nova que suposa més democràcia, més participació i més proporcionalitat. Senyories, ara és el moment de deixar clar que ens hem cansat d'una normalitat democràtica, de ser-hi la normalitat democràtica. Ha arribat el moment de fer la democràcia valenciana que siga de les més avançades de l'Estat. Posem-nos a la feina.